són Marco Mezquida al piano, Marco Logicari al contrabaix i Carlos Falanga a la bateria, músics de reconegut prestigi que formen el Marco Mezquida Trio, un grup format l'any 2009 liderat per aquest jove pianista menorquí. Mezquida, format a l'ESMUC, ha guanyat dos anys consecutius, el 2011 i el 2012, el Guardó a Músic de l'Any que atorga l'Associació de Músics de Jazz i Música Moderna. Logicari i Falanga són dos músics també molt actius, suec i argentí, respectivament, afincats a Barcelona. Ara arriben a Valldoreig en el marc del setè cicle de jazz que organitza l'Associació Pro Música amb la col·laboració de l'entitat municipal descentralitzada de Valldoreig. I la nau de cultura s'ha omplert per escoltar el primer disc de la banda que porta per títol My Friend Marco, amb temes composats per Mezquida que ha publicat aquest 2013 la discogràfica Fresh Sound New Talent. En aquest concert el trio ha ofert composicions pròpies que s'inclouen a l'àlbum, però també versions de coneguts temes jazzístics.